començar aquesta desfilada de moros i cristians de Piles, Cristina Fornet, com a la seva alcaldessa, per què es munta aquesta desfilada? Aquesta desfilada és per apropar una mica el món dels moros i cristians a les persones turistes que venen a visitar-nos a Piles. Quin és l'origen d'esta festivitat? Esta festivitat fa molts anys que se celebra a la platja de Piles. Ve pel moviment migratori que va hi haure de pilers i pileres que van marxar a França. Com bé sabeu, les festes patronals a Piles són el mes de maig i no permetia a les persones que se n'havien anat fora reviure aquestes festes. Llavors es va inventar esta festa del turista per aportar-los un poquet aquest trosset de festes de Piles quan estaven ells ací a la nostra platja. Que no pot faltar en unes festes de Piles i que porteu avui ací? La música, sempre. La música, perquè ells no estan, les persones que viuen a França no estan, no ho tenen de per mà com ho tenim nosaltres, la banda de música, els passacarrers, i ara pues, esta entrada falsa que portarem per primera vegada a la festa del turista. Ja està molt consolidada, no? Inclús un poc la programació de vegades està ja enfocada en certes activitats. Sí que és veritat, està ja això, mira, focalitzada, ja que anem a començar i dir que per primera vegada hem pogut rebre l'ajuda d'Impulsem Turisme de la Diputació de València perquè han vist en el nostre projecte de Festa del Turista una importància rellevant com és l'apropar la festa als turistes francesos sobretot. I que seguisca, no? Per als francesos i a tots els que vinguin. Correcte, a tots els que vinguin, però era més que res portar-los el trosset de Piles allà on no podia arribar. Maria José Solver, regidora de Turisme de Piles. Un poc, quina ha sigut la programació que heu organitzat per a aquest Dia del Turista? Van començar amb un tribut a Julio Iglesias, no? Correcte. A nit farem un tribut a Julio Iglesias, que va tindre moltíssim èxit, la veritat. Estava a l'avinguda. De fet, hem tornat a portar tots els actes a l'avinguda, que és on es feien sempre, i la veritat, una acceptació increïble. Però realment ha sigut eixe diumenge el Dia del Turista quan s'ha celebrat tota la programació. Correcte, hem començat en la típica despertar i després pues, ja l'any passat ja ho vam també fer així, un esmorzar popular, i avui també la novetat de que s'ha aportat un euro en benefici d'un projecte de l'Institut per a la neteja de les zones protegides de la platja. Això és la novetat. Després hem continuat en un campionat de canut, que les campiones han sigut unes dones. No, n'hi ha que celebrar. Sí, claro que sí.
I res, després hem continuat en les danses populars valencianes de Trapís de Beniarjó i ara, pues, apropar la festa de moros i cristians al turista.